molt bon dia. Moltíssimes gràcies a la premsa per acudir a aquesta convocatòria de roda de premsa per part de l'Escola de Formació de Persones Adultes, vale? Per la nostra EPA, com la coneixem més quotidianament tots. Bueno, pues simplement és per a informar-vos de que, com ja sabeu, tots els anys, quan finalitzava el curs, pues se feia sempre una festa en la qual, pues bueno, pues hi havia certes activitats i fent demostracions de lo que s'havia après durant aquell curs. Normalment eren balls de saló, sevillanes i tot. Però bueno, l'any passat ja sabem tots, i no anem a repetir més el tema de la pandèmia, que mos va deixar de poder gaudir d'esta festa. Però aquest any, pues bueno, com hem anat recuperant certs cursos, no la totalitat de tots els cursos que fem a la EPA, pues bueno, pues vam decidir que també podíem fer i podíem gaudir d'un petit festival que després la Anna García, la coordinadora de la EPA, vos explicarà més detalladament. Bueno, pues el proper divendres, dia 11 de juny, a les 7 de la vesprada, a l'Envelat de l'Atlàntic, pues bueno, pues tindrem unes certes activitats i un petit festival, pues, per celebrar que hem superat este curs 2020-2021, que hem pogut fer certes activitats, no totes, i que bueno, que tenim les piles carregades per al proper any tornar a començar amb moltíssima il·lusió i amb moltíssimes ganes. Després, una altra de les coses que han proposat aquest any i que anem a portar a terme són uns cursos d'estiu. Les activitats esportives han sigut possiblement de les més damnificades durant tot el curs, perquè han tingut que començar i finalitzar diverses vegades degut, pues, bueno, pues segons muntava l'índex pandèmic, nosaltres teníem que tancar. Llavors vam decidir i vam dir, pues, podríem provar al mes de juliol fer certes activitats, pues, a veure si la gent s'anima. I a lo millor, pues bueno, aquest any pel tema de la pandèmia i pel tema que hem tingut que a vegades tancar moltes activitats a meitat de curs, pues bueno, a lo millor això ho fem aquest any així, però a lo millor l'any que ve pues funciona bé, va bé i ho podem deixar-ho com algo normal, perquè hi ha moltíssima gent que li agrada fer activitat esportiva durant tot l'any i llavors, pues bueno, pues anem a intentar proposar-ho. Són dos cursos, són l'esport matiner, que se realitzarà a l'Envelat de l'Atlàntic, són dos cursos que són de pilates i de ioga, hi ha dos torns, que després ja Anna ja vos ho informa tot, són dos torns, un de ioga i un de pilates, i que bueno, pues que esperem que la gent s'anime, que la gent s'apunte i que gaudisca. Jo simplement, ara li passo la paraula a Anna, que vos explicarà tot un poquet, però bueno, com jo ho he fet reiterades vegades, donar-li les gràcies a l'Associació d'Alumnes, que gràcies a ells podem fer moltíssimes activitats i podem fer moltíssimes coses, a tots els professors de l'Escola Municipal de Persones Adultes i a tots els alumnes i alumnes per la paciència que han tingut, a Anna per la seva feina, perquè la veritat que ha sigut un any molt complicat, per la seva feina, la gent per la seva paciència, per les seues ganes, per no deixar d'apuntar-se a les activitats, i bueno, nosaltres estem en les piles molt carregades i amb moltíssimes ganes de que el pròxim mes d'octubre, quan tornem una altra vegada encetar el nostre curs, bueno, pues que no tinguéssim tots els problemes que hem tingut aquest any, i bueno, i si els tenim, com ja sabem de què anem, doncs intentarem solucionar lo més pronte i lo millor possible. Pues li passo la paraula a Anna. En mode d'introducció, volia fer una miqueta de balanç de com ha anat l'any. Tenint en compte que ha sigut un any molt excepcional, estem contents d'haver pogut fer 64 cursos de 30 temàtiques diferents. Això ha suposat un total de 2.680 hores de classe i un total de 835 inscripcions. Evidentment, un any prepandèmic això era molt més alt, però per a l'any que ha sigut estem molt contents d'haver pogut arribar a fer tota aquesta activitat. D'aquests cursos hem de dir que 12 han sigut completament presencials, 7 han sigut completament en línia i 45 han sigut mixtes. O sigui, han sigut a vegades presencials, a vegades online, en línia. Això, evidentment, és perquè la pandèmia ens ha obligat i, de fet, els mesos de gener a març totes les activitats no van poder ser presencials i van passar a ser online. I en aquest punt és on també vull felicitar a tot l'alumnat i professorat l'esforç per adaptar-nos a aquesta nova modalitat i que, gràcies a la seva persistència, hem aconseguit, pues, no quedar-nos aturats com va passar l'any passat, al mes de març, que va ser un bloqueig total.
i ara que estem sortint, doncs, amb ganes de l'any que ve poder tornar. Possiblement l'opció online és una opció que explorarem, perquè li han vist avantatges i de cara a l'any que ve, doncs, no com enguany, no és la nostra filosofia, la nostra filosofia és el contacte directe, el presencial, però no vol dir que en alguns casos puguem fer alguna coseta per ahir. Bé, dins de lo que hem fet enguany, ha faltat, el que diu Begoña, han faltat alguns cursos, els de balls, els de cant, els lúdics en este àmbit, i són estos els que volem retrobar-nos en ells al festival que vos comentava Begoña, el que li diem EPAFEST, el dia 11 de juny a les 7 a l'Envelat de l'Atlàntic, que és on ens retrobem en el professorat que enguany no ha pogut treballar, el professorat de ball de saló, de sevillanes i de cant, bàsicament. També actuarà, hi haurà una actuació de zumba, que este grup sí que ha existit enguany, perquè està dins la part dels esports, però els altres no han existit i seria com un retrobament en ganes de que sigui un pont de cara al curs que ve i que puguem tornar a emprendre totes aquestes activitats. A nivell pràctic, dir-vos que qui vulgui vindre al festival, com és aforament limitat, és gratuït a l'entrada, però n'hi ha que recollir-la prèviament. Se pot recollir o a l'auditori, en horari d'obertura, que està de 6 a 9 de la tarda, o a l'EPA, a l'Oficina del Consell Municipal de Formació d'Adults, que per norma general estem de 11 a 2. L'entrada és gratuïta, però és numerada i n'hi ha que tindre-la prèviament. Això pel que fa a l'EPAFEST. I, bueno, en l'EPAFEST col·labora també l'Associació d'Alumnes, que el mateix que comentava Begoña, gràcies a ells també és possible aquest tipus d'activitat. I com a col·laboració una mica especial també de Madison, Nacho, que és el professor de ball, que ell té una acadèmia que es diu Madison, i enguany ells col·laboren especialment en l'organització d'aquesta activitat. Per altra banda, el que també anunciava una miqueta Begoña, dels cursos d'estiu, que ho teniu aquí, ja una mica Begoña ha comentat, són dos temàtiques, o ioga o pilates, que es fan de matinet. Hi haurà un primer torn a les 8 menys quart del matí i un segon torn a les 9 del matí, a l'Envelat de l'Atlàntic, i de cada una de les matèries, ioga o pilates, n'hi haurà dos classes setmanals, que duraran el mes de juliol, és un mes això. La inscripció a aquestes activitats comença el dilluns que ve, el dia 7. El dia 7 de juny, a partir de les 9, se pot fer la inscripció de dues maneres. Ve online, a través de la pàgina web nostra, que és consellepa.vinaròs.es, o ve presencialment a l'oficina del Consell Municipal d'EPA. Les activitats valen al voltant de 10 euros per a tot el mes. I qui tingui ganes de vindre, pues ja sap com fer-ho per a matricular-se. ¿Vale? I bé, bàsicament és el que teníem que contar, crec. Bueno, ara per una altra banda, ja per la part ja d'educació, i ja aprofitant la benentesa de trobar-nos ja aquí, pues bueno, pues anem a explicar-vos una altra de les activitats de les quals hem tingut que canviar un poquet com ha sigut el sistema fins ara. Durant molts anys han celebrat i han gaudit d'una activitat per als xiquets de quart de primària, que eren els desdejunis saludables, en col·laboració amb el mercat municipal. Els xiquets de quart de primària de les escoles de la nostra ciutat anaven al mercat on gaudien d'un esmorzar saludable, amb explicacions i amb tot el que comporta el saber com tenim que esmorzar i com tenim que menjar per trobar-nos bé i per portar una vida saludable. Llavors, l'any passat ja evidentment el col·le va tancar-se, les escoles se van tancar al mes de març, no se va poder fer esta activitat, però aquest any, bueno, tampoc era una, la situació que estàvem vivint pues no ens donava a poder fer l'activitat com ens hagués agradat a nosaltres. Llavors, pues, bueno, pues, com esta pandèmia ens ha ensenyat a tots a reinventar-nos i a fer les coses d'una altra manera, pues, vam decidir pues, fer un tríptic i que cada xiquet de quart de primària el porti a casa, així també els papàs i les mamàs, que són moltes vegades els que fan el dinar i el sopar i l'esmorzar, també veien com funciona la cosa, com va la cosa, i que, bueno, i que ho puguen gaudir, estudiar i ho tinguin. Gràcies a la col·laboració de Marta Oliver Barrera, que és una dietista i nutricionista de la nostra ciutat, hem tingut aquesta col·laboració amb ella, i bueno, pues, ha quedat este tríptic, que la veritat, que hi ha molts de centres que ja ens han enviat el missatge de que els ha agradat molt l'activitat, els han fet arribar també en PDF perquè el puguen treballar a classe, i que bueno, s'ha entregat a tots els xiquets de quart i de cinquè, que l'any passat no van poder fer evidentment l'activitat, i bueno, pues, hem intentat pegar-li una volteta i no deixar de banda una activitat. L'any que ve, esperem, al proper curs,
poder fer l'activitat, perquè la veritat que és molt divertit, baixar al mercat, que també veiguen i prenguen nota de lo que hi ha al mercat, la fruta, la verdura, com se treballa i com se fan les coses, a part de també pues, trobar-se i fer coses diferents. Però bueno, aquest any hem trobat que esta era un poquet la solució per no abandonar i per no deixar de banda una activitat que sol agrada moltíssim i una activitat que trobem molt interessant, ja que una de les causes i conseqüències que ha tingut la pandèmia, el poc sortir, el poc fer activitat física i tot, segur que pues, bueno, pues, a lo millor les persones pues, bueno, han menjat coses que no devien, no han fet l'esport que tocava perquè no ens ho permetia i que bueno, això ha provocat un sedentarisme, i això intentem erradicar-ho a les escoles, a les cases i a tot. I la veritat que molt contents en el projecte este presentat per Marta Oliver, moltíssimes d'aquí li dono les gràcies per la seva feina i que bueno, pues esperem que tots els xiquets i xiquetes i tots els papàs i mamàs llisquen això, que els agrade i que bueno, que l'any que ve esperem poder fer l'activitat com s'ha fet altres anys. Després una altra de les coses que també hem tingut notícia esta setmana ha sigut la inclusió de dos nous cicles de formació professional a la nostra ciutat. Àlies Leopoldo Querol, tenim un cicle a partir del pròxim mes de setembre, un cicle superior en automatització i robòtica industrial de la família de l'electricitat i de l'electrònica. Això la veritat que pues, obri moltes sortides professionals, com a tècnic de posada en marxa de sistemes, verificador d'aparells de quadres i equips elèctrics, programador o controlador de robots industrials. La veritat que és molt beneficiós per a la nostra comarca i també per a la comarca veïna, com ja sabeu que fem la fira formativa juntament amb les Terres del Montsià, i la veritat que és una alegria tindre aquest nou curs. Després també a l'IES Vilaplana també ens han donat un nou grau mitjà de perruqueria i cosmètica capilar de la família d'imatge personal. S'incorporarà a l'extensa oferta formativa que ja imparteix aquest centre i, bueno, i com l'altre també té moltíssimes sortides professionals. Cal recordar que tota aquesta informació se troba a la pàgina web de l'Ajuntament, entrem a Educació i trobem la pestanyeta de Fira Formativa. Aquesta pàgina web de Fira Formativa es va crear al seu moment perquè poguéssim introduir dins i tindre dins tota la informació de tots els cicles i tota l'oferta formativa que tenim a la nostra comarca i també a la comarca del Montsià. I ja per finalitzar, també recordar que l'Escola Oficial d'Idiomes ha obrit el seu període de matrícula d'anglès, francès i alemany per al proper curs. Dura per 90 euros al mes, se poden aprendre diversos idiomes. Les inscripcions, hi ha dues etapes per a poder-se matricular, que són de l'11 al 28 de juny i després del 15 al 19 de setembre. N'hi ha que recordar també que hi ha classes pel matí, que és una de les coses que ja se va introduir fa la qüestió de 2-3 anys. I bé, bueno, recordar a tots que també l'Escola Oficial d'Idiomes, aquesta informació també està a la pàgina de la Fira Formativa, que bueno, pues esperem que tot el món que vulgui i saber informació al respecte o pot accedir al centre educatiu i preguntar allí o bé a la pàgina web de l'Ajuntament. I simplement això, si teniu alguna pregunteta, pues moltíssimes gràcies a tots.